Lucifer, Satán, San Miquel, la Raquel, el Jaser, l'Aram i naturalment el Garrofa i el Pallanga prenen vida aquests dies gràcies a les representacions dels Pastorets de Serafí Pitarra, que es fan gràcies als membres de l'agrupació teatral La Farsa de Berga. Fins avui s'han fet dues representacions, el dia de Nadal i Sant Esteve, amb èxit de públic en totes dues. Sumats als dos dies, s'han comptabilitzat prop de 700 persones. A destacar el dia de Nadal, on el públic va omplir tota la platea. Segons ha explicat la directora de l'obra, Angelina Vilella, les representacions han estat a una molt bona alçada, tot i que s'ha de recordar que són actors i actrius amateurs. Absolutament tots hi posen el màxim de la seva part per aconseguir gairebé l'excel·lència, tant a l'escenari com a fora, gràcies a les moltes persones que ajuden a fer possible la representació. En total, la farsa mou unes 150 persones en cada posada en escena, les mateixes persones que mouen les comparses de la festa grossa de la ciutat. D'aquí que mossèn Armengou, en un dels seus escrits, definís els Pastorets de la Farsa com la Patum d'hivern de Berga. En aquesta edició s'han de destacar diverses novetats que es poden veure només a l'entrar al teatre. També en alguns decorats, com per exemple el portal de Betlem, que és nou. Cal destacar el dia de Sant Esteve la molt bona interpretació dels dos personatges principals, el Garrofa, Albert Cols, i el Pallanga, Marc Marginet, que van saber treure les rialles d'un públic que gairebé omplia la platea. Com és tradicional, es van llegir les garrofes guanyadores del concurs d'enguany que es van dur Jordi Royo. Els Jocs Olímpics volien. Tres fracassos ja sumaven i aquest cop no els demanaven. Aquest cop els exigien. Enguany i pels aires de renovació que acompanyen les representacions dels Pastorets de la Farsa, en els últims anys, s'acomiadarà un garrofa, Jordi Torrevedella, que deixa pas a una altra fornada de joves que intentaran repetir l'èxit aconseguit per ell al costat de l'Aleix Canudes, una parella difícil de repetir en unes representacions que continuaran aquest diumenge 29 de desembre i 1 i 12 de gener, totes a 2:15 de la tarda amb entrades anticipades per internet.